Tot el món ja coneix qui és Joan Ignasi Culla. Però de totes formes vaig a llegir una miqueta el que és la biografia d'ell, que hi ha gent que ja la coneix, hi ha gent que no la coneix, per exemple en el poble no la coneix molta gent. Pues el senyor Joan Culla és un escritor, un articulista, un investigador i conferenciant. Ha dirigit una empresa d'activitats socioculturals durant 25 anys. Com a responsable de la mateixa ha elaborat més de 150 projectes educatius sobre la història, l'arquitectura, mig ambient i la idiosincràsia de la comunitat valenciana. De família castellanoparlant, se inicia en el món valencianista en la creació del grup d'acció valencianista en el 1977, sent vicepresident durant 14 anys. En estos anys participà activament en aconteciments claus que marcaren el devenir cultural valencià. Des de l'època de la transició fins als nostres dies ha recopilat, analitzat i difós centenars de documents, alguns d'ells inèdits, que proven la singularitat de la llengua valenciana. Des del 1982 fins al 2004 ha simultejat l'acció cultural en la política, sempre des de la formació dedicades a la defensa de la personalitat valenciana. Ha sigut candidat a la Generalitat Valenciana, a l'Ajuntament de València i al Congrés de Diputats. Actualment és expresident de la formació política de Som Valencians. En 2004 fundà la identitat cultural Renaixença Valenciana, de la que és el seu president en l'actualitat. Des de 1982 ha publicat més de 300 articles sobre el valencianisme, cultura i política en les províncies, en el Llevant, Diari de València, València Avui, Som, Espenta, Renau, Canvi 16, El Mundo, El Espanyol, així com a distints diaris digitals. Actualment és col·laborador habitual de les províncies i tertuliat en emissions de ràdio. Ha participat en innumerables debats, taules redones i col·loquis sobre política i cultura. És autor del llibre Cronologia històrica de la llengua valenciana, de la Diputació de València de 2007. Entre els distints premis i reconeixement destaca la Palma Dorada d'Els 2014, individual, el seu valencianisme i la Creu de Sant Jordi de l'insigne capítol de l'Almoina de Sant Jordi de Cavallers del Centenar de l'Honor, en la categoria de Promèrit. Joan, benvingut a la nostra casa i a la millor de les. Li passa la paraula per a que passes una bona conferència. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sí, anem a gran plaer i una satisfacció estar avui així, en una terra tan bonica, tan preciosa, i sobretot en una entitat que treballa des de sempre la Marina per a que el valencianisme no se perdi, no? Perquè a voltes és molt fàcil fer valencianisme en València, i ja és complicat, vull dir. Pues fora de València és una tarea molt difícil. Entonces, el meu reconeixement a aquesta entitat, al seu president, i a tots vosaltres que esteu lluitant perquè no se perda l'essència valencianista i el que és la nostra cultura i la nostra identitat. I sense més preàmbuls anem a començar, perquè suposo que ja que començàvem, però és plàtica. Abans de fer qualsevol conferència, a mi m'agrada ficar una frase que diu: els pobles que obliden la seva història, les seves tradicions, la llengua i els seus símbols,
estan condenats a afonar-se en la pols de la història. Això dia i a partir d'ahí, pues anem a passar. Com bé diu el títol de la conferència, és el Penó, que és una falsa relíquia, no? Entonces anem a començar. En el segle XIV, però sobretot en el XV, floreixen quantitat de relíquies que són entregades a les esglésies sen importar molt ni la seva procedència ni per descomptat la seva autenticitat. La fama i prestigi que alcançaven determinats temples per estos vestigis, no qüestionats per la vitalitat ciutadana de l'època, aconseguien, d'una banda, fidelitzar els feligresos pròxims, que eren temps on proliferava la construcció massiva d'esglésies, i d'una altra, i en funció del tipus de relíquia, obtindre un continu pelegrinatge per a la contemplació de les mateixes, el que se traduïa en un augment considerable de donatiu. A manera d'exemple, nos trobem que sense tindre constància per part de l'Evangeli de malformacions congènites de Jesús o dels apòstols, es relacionen tres reclusis de Crist. De Sant Joan Bautista s'han arribat a comptabilitzar més de 60 anys. Entre ells, no sé, 7 caps de Sant Feliu, 10 presos de Sant Andreu, o les més de 500 temps de Santa Polina en França. També són curioses les Gentiques i Passodrans de l'últim sopar, el Sancto Santorum de Roma, o la cua de l'Aca que va portar a Jesús en el Museu de Prehistòria Contemporània. Encara que pot ser de les relíquies més extraordinàries d'esta numeració, que podria ser inacabable, siguen el Suspir de Sant Josep, que es troba una botella depositada per un àngel en una iglesia pròxima a Blas, i se conserva en el Santo Santorum també en el Vaticà, o el portentós Estornut de l'Espírit Sant, que també guarda en una botella venerada de la iglesia de Sant Josep. La catedral de València és rica de la col·lecció de relíquies, però per a no cansar i posar alguna referència de les que se conserven en la nostra comunitat, només indicar que en Llíria tenim les plomes dels arcàngels Gabriel i Miquel. Però parlant de falses relíquies, no podíem deixar de mencionar, aprofitant, i això ho vas escriure per el 600 aniversari de Jaume I en 2020, de Jaume I, aquells que relacionen el nostre monarca i que de forma enganyosa per als visitants exhibís el Museu Històric Municipal de l'Ajuntament de València. Entre les perles expostes figuren l'espasa del rei en el supòs escut o trofeu de la conquista en el fre i esport. Ahí veureu, la imatge no és molt bona perquè és l'única que he trobat, però en principi este és l'escut que ara està en el Museu del Sorrós de l'Ajuntament de València, però antigament estava en la seu. De la seu va passar al museu, a l'Ajuntament. Però en principi estava aquí. Bueno, ni que dir que això és fals. Encara que de tots aquestes relíquies se porta a la palma el famós i avui emblema dels catalanistes, el Penó de la Conquesta. De tots aquests objectes s'han publicat diversos estudis que desmunten la seva autenticitat, per lo que de moment no reincidirem en els mateixos. Però davant la insistència dels catalanistes en reivindicar una vegada més, en aquesta ocasió el motiu de l'any del Jaume I, que el Penó de la Conquesta, com a emblema nacional dels valencians, és en contraposició de la nostra Reial Senyora, nos obliga a insistir que el Penó és més fals que les plomes dels arcàngels Gabriel i Miquel. Encara que incidirem en la impossibilitat històrica de que la relíquia exposta fora la que s'han els moros en la torre de l'Infat, després del temple, convendria recordar el que ja denunciava el prestigiós Roig Sabàs davant la presumpta falsedat del Penó en 1900, arreplegado en carreras cambio. No es posible que sea la bandera real la que tiene el ayuntamiento, porque la tela, pintura y paleografía de la fecha la denuncia como una obra del siglo XV o XVI. Les afirmacions de Roig Sabàs i la de tants altres investigadors hagueren quedat
confirmades, ademés de històricament, científicament, d'haver-se completat les proves oportunes. Era a principis dels anys 90. Quan la regidora de l'Ajuntament de València, Maria Dolors García Roc, fidel a la promesa electoral, cosa inèdita de classe política, li va demanar ajuda al gran valencianista i llavors president del Col·legi de l'Art Major de la Seda, Edison Valls. L'assessorament tècnic per a, d'una vegada per a sempre, desmuntar la fal·làcia del tema. Edison va contactar amb els millors experts del textil de la vida de Angola. Se centrar ni en qüestions polítiques ni culturals, que seguís exclusivament a la seva professionalitat. I a simple vista van detectar els tècnics que el dorsal dels trams no corresponien a l'època dels coscorits, perquè no, segle XIII, sinó més bé al XV. Que a simple vista ja detectat. Se va propondre la realització de la prova del carboni 14 per determinar la seva data exacta. Descartant-la aquests experts, ja que va concloure que era molt més rigorosa per a aquest cas, per la seva precisió, la prova del fort. Perquè la prova del carboni 14 diuen que era per a qüestions de més temps i tal, entonces com era moltíssim, és molt més tècnica, molt més precisa fer-la la del fort. Maria Dolors García Roc, i en ella tots els valencians que no volem conviure en falses mentides que denigren el nostre poble, va voler trencar el seu propòsit quan va rebre la prohibició contundent de seguir la investigació per part del seu president del partit, de Unió Valenciana i tenint d'alcalde Vicent González. La raó, encara que incomprensible, era molt senzilla. Unió Valenciana estava negociant en aquest moment en diversos partits, entre ells els de tall catalanista liderats per Rafa Blasco. Rafa Blasco l'havia tirat del PSOE i entonces estaven muntant un partit. Per Batxesa, que entonces era Unió del Poble Valencià, i dels requisits indispensables per a fer que fructificara la mateixa era la paralització de la investigació del país. Poc després, es firmaven les bases mínimes per a una convergència valenciana. L'escàndol que va provocar la filtració i denúncia d'aquestes bases redactades en efecte Cafà va abortar aquest projecte polític antinatural. A la premsa va transcendir, i així es va publicar, que no es podia realitzar la prova del penó davant de la impossibilitat de trobar la clau de la urna on es conserva, però en realitat és que no necessita cap clau, ja que s'obri per darrere de la vitrina. És a dir, que tiene que donar alguna cosa a la premsa. I entonces van a entender que com no se troba la clau, pues que no se puede. Bueno, el penó està en la urna i s'obri per darrere, és a dir, que no necessita, no n'hi ha clau. Però si agarreu l'hemeroteca, veureu que així és que no se troba la clau. García Roc i l'encabotament en ser leal al seu poble li va costar patir un calvari en el seu partit. I els valencians nos quedaren sense la prova científica, encara que tenim les històriques que són igual de rotundes i contundents per a demostrar la falsedat de la relíquia del Déu. Anem a les històriques, ja que no s'han deixat fer les científiques. Abans d'entrar en València el rei Jaume I havia pactat amb el rei Fayán a través del raïs la rendició de València a la seva persona, que no a l'exèrcit. Això és molt important. És a dir, que València capitula, se rendís, no se guanya la força. I a la seva persona, al rei. Després incidirem en el tema, però és important que tinguem això. A la seva persona, que va l'exèrcit, per a desgràcia especialment pels aragonesos. Per això els aragonesos no lo volem. Lo tenen en consideració, però no lo volem, perquè volien altres històries. Segons la tradició, els moros van pinxar la torre de l'Inifat, després del temple, un drap, 3 tires improvisades
de burdo paño, posiblemente la gualdrapa de algún caballo árabe, según Fermín Zato Manrique. Invitar a la señora Real como a prueba de rendición y a la Brigada Cumúndic como avís que ese territorio no es podía saquejar de les tropes perfectament al rei. És dir, que és important. És dir, que se rendís al rei. Per això el rei diu que se fique la seva ensenya data per a dir a l'exèrcit que no se podia entrar a saquejar, perquè si no el que feien les tropes, que quasi tots eren mercenaris, era entrar i tot a dins. Entonces, el rei el que estava indicant era que se echaba la seva ensenya real a dir i ese territorio és meu, no podem entrar ahí a saquejar. Per això, bueno, ficar. En el capítol 282 del llibre dels Feis, on narra enviant a dir al rei e ir amb la per tal de que rebasen els cristians, que nos traiga a València, que ningún mal nos faese, que metesen nos trasimieren la torre que ara és del temple, que els deixaren que els playa. Es no fom la rambla entre el Rial i la torre, que quan vi la nostra senyera sus en la torre descabalgant del cavall, endreçant-nos ves orient, enorant de nostres ulls, besant la terra per a gran mercè que Déu us havia fet. És dir, que tan papo va baixar del cavall, l'ensenya que se va quedar donant res. Mai més es va saber d'aquell grau. Alguns ho situen en Daroga. Encara que el més probable, com veurem, és que tampoc siga el que nos estem referint. Mai se va parlar d'això hasta que el contador de faules, perquè Antoni Bouter, també es va inventar les barres de Rifeta de Llos, ho relataren en les províncies. Ahí també tens uns articles sobre les barres per a poder agafar. Encarregat del segon centenari